massa recursos expositius també em va semblar molt bonic. Bardi. De fet, aquesta exposició parla d'un període, un període molt concret, entre l'any 1958 i el 1964, que és, de fet, el període més creatiu de l'arquitecte, on aquí Lino Bardi el que fa és reinterpretar d'alguna manera, no?, l'arquitectura popular i traslladar-la a la seva arquitectura. De fet, una altra cosa important o bonica, no?, que ha passat en aquesta exposició és que justament vam descobrir que les fotografies que estan impreses sobre aquestes fustes estaven fetes per el fotògraf Leonardo Finotti, que justament havíem tingut aquí en el col·legi dintre del cicle de l'àlbum de l'arquitecte amb les seves obres exposades. No? Jo crec que això també és bonic, que a vegades passen aquestes casualitats, no?, que són molt interessants. Bé, de fet, us presento a la Carla Zollinger. Ella és doctora arquitecta i urbanista per l'ATSAP. Va fer també un postdoctorat per la Universitat Federal de Bahia i té una trajectòria en investigació, en docència, en projectes arquitectònics i en comissariat i tasques de gestió també a la universitat. El 2013 va fundar l'Estudi Professional Arquitectural i va estar treballant a Brasil entre l'any 2013 i el 2018. I aquí a Barcelona també va treballar durant 10 anys, entre el 2000 i el 2010, en diversos estudis d'arquitectura, com els AMSA Arquitectura, GAO Idees i Projectes i Corada Figueres Arquitectes. La Carla, dintre de la seva relació amb la universitat, exerceix com a coordinadora de grau de l'Escola d'Arquitectura i Urbanisme Uni Rui, coordina el Núcleo Projectar, també a la Uni Rui, és així? Entre el 2015 i el 2018. Val. I després també el programa de Multimaus Habitar, també de la mateixa Uni Rui, en el desenvolupament de plans directors participatius i assistència tècnica per a la població en situació de vulnerabilitat també entre el 2016 i el 2018. També ha treballat en el Pla de Barri Participatiu de la Universitat Federal durant 3 anys, entre el 2011 i el 2014. També ha estat professora d'arquitectura i d'urbanisme en diverses institucions, com la Universitat Federal de Bahia, la Unifax, la Uni Rui, i ha comissariat també diverses exposicions, entre elles Tempos Vivos en una arquitectura, del centenari de la Lina Bobardi, en el Museu d'Art de Bahia, és així, i de la Fundació Gregorio Matos. Una altra exposició que seria Amaralina, de l'any 2015, i Gregorios, de la Fundació també Gregorio Matos. Passaré la paraula ja a la Carla. Tens un currículum realment extens. Era més curt, jo havia pensat molt més curt. Explicar-vos que l'acte, de fet, està format en dues parts. Per una part, la conferència de la Carla, que després tancarà la degana, i després la Carla ens acompanyarà a fer una visita guiada per l'exposició, ens parlarà d'algunes peces concretes de l'obra de Lina Bobardi. Sense res més, et passo la paraula. Moltíssimes gràcies per ser aquí. A tu. Hola, m'ho sentiu? Sí. Bona nit. Volia agrair la presència avui i per rebre Lina Bobardi a Bahia, a Girona. Primerament a la degana del Col·legi d'Arquitectes de Catalunya, en Assumpció Puig i Ors. Moltes gràcies per venir expressament i fins i tot canviant l'agenda. Vull agrair al president de la Junta de Demarcació de Girona, del COC, Marc Riera, que m'ha obert les portes aquesta tarda, la vocal de Cultura de Girona, Sílvia Mosquera, que ens va convidar per portar aquesta exposició. I per fer possible aquesta exposició, vull agrair al fotògraf Leonardo Finotti, l'àrea de cultura del COAC de Barcelona, Josep Ferrando, Fernando Marzà, director de l'Arxiu de la Biblioteca, i a tots i totes aquí presents avui. Moltes gràcies per haver vingut. Aquesta exposició és sobre l'obra de Lina Bobardi a Bahia, estat del nord-est del Brasil. I aquestes obres exposades, algunes molt poc conegudes i altres que ja comencen a ser més conegudes, van fer canviar la seva manera de fer arquitectura i van deixar un rastre molt important en altres obres més conegudes, com ara el Museu de São Paulo, el MASP, i el CESP Pompeia. Lina Bobardi viu 3 mudances a la seva vida.
que corresponen a tres moments, tres viatges que van suposar un important canvi, una important transformació en la seva vida i la seva manera de mirar i produir. La primera va ser el 1939, quan després de terminar el grau d'arquitectura amb aquest projecte d'una maternitat per a mares solteres, decideix marxar de Roma a Milà, on havia nascut, és romana. El 1946 és un altre canvi molt important. Amb el seu marit Pietro Maria Bardi decideixen marxar al Brasil, poc després d'haver-se casat. I el 1958, gairebé 10 anys després de ser al Brasil, decideix sortir de São Paulo per viatjar a Bahia, on viurà un poc més de 5 anys. Aquest primer moment, el 1939, ell havia acabat la seva formació d'arquitecte amb la important presència de mestres com Marcello Piacentini, Gustavo Giovannoni, i decideix, quan acaba, partir per treballar a Milà, perquè considerava Roma massa conservadora i acadèmica, i a Milà tot el disseny industrial li semblava molt més dinàmica, i va decidir molt jove, partir per treballar. I allí va treballar com a col·laboradora de l'estudi de Gio Ponti i amb ell ha tingut feina com a il·lustradora i dissenyadora gràfica perquè aquests anys de guerra la feina era escassa. I va col·laborar en diverses revistes italianes i fins i tot va codirigir la revista Domus per un període curt. Linabò Architetto, com posava a la seva targa, va obrir amb el seu company de carrera, Carlo Pagani, i també company al despatx de Gio Ponti, un estudi a la Via Gesù a Milà. Per aquest estudi va ser bombardejat al final de la guerra. I el 1946 prova de crear una revista d'arquitectura, una revista d'arquitectura dirigida a tothom, que era la revista A Cultura de la Vida, juntament amb Pagani i amb la figura de Bruno Zevi. I poc després decideixen partir al Brasil, juntament amb Pietro Maria Bardi. A l'arribar, Bardi va rebre l'invitació de crear al Brasil un museu d'art, i Linabò Bardi va voler quedar-se al país. No era la seva primera intenció. Era una gira, portava moltes obres per mantenir-se per un moment i per exposar també aquestes obres i aquesta invitació per part d'un important polític, periodista, va fer canviar els plans i es van quedar. Linabò Bardi era molt interessada a l'avantguarda de l'arquitectura al Brasil, amb personatges com Oscar Niemeyer, Lúcio Costa, i va tenir molta feina a arribar al país. Com dissenyadora de la primera seu del Museu d'Art de São Paulo, ha fet tot el mobiliari i ha fet diversos projectes en aquesta etapa, com la Casa de Vidre, la casa seva i de Pietro Maria Bardi. Una casa molt vinculada a l'arquitectura del moviment modern, sobre aquestes fines columnes d'AC, però per altra banda també molt relacionada amb l'etor i la natura, la naturalesa, construïda al voltant d'un pati on havia un arbre. El 1958, després de gairebé 10 anys treballant molt a prop de Pietro Maria Bardi, va rebre l'encàrrec de fer un projecte d'una casa a Bahia. Aquest és la principal motivació del seu viatge. Quan arriba, ella publica al diari local aquestes cròniques d'art, d'història, de cultura, de costums de la vida. Escriu a l'editorial Ollo sobre Bahia, Mirada sobre Bahia, i diversos textos, entre ells un manifest per la creació a Bahia d'un museu d'artesania i art industrial. Ella volia participar d'un moviment col·lectiu al nord-est brasiler de reivindicació de les expressions populars a les arts i
també d'un moviment a Bahia, a la universitat, que havia sigut creada per al rector a les primeres escoles de dansa, de música i de teatre al Brasil, les primeres escoles universitàries en aquests camps. I per casualitat, per alguna casualitat, Bahia anava a l'avantguarda del país en aquests temes, encara que fos allunyada una mica del centre polític aquests moments, perquè ha sigut la primera capital del país, però estava ja molt allunyada del centre polític i econòmic, que estava situat a São Paulo. I aleshores ella va convidar per escriure aquesta columna als directors de l'Escola de Teatre, de Música, el fotògraf Pierre Verger i molts joves artistes, com l'escultor Mario Cravo i el cineasta Glauber Rocha, aleshores estudiant, encara estudiant. Tenia molt bon ull. Mentre publicava i viatjava per les províncies de Bahia, ja comença el projecte de la casa de Chimichami. Ella va ajudar el client a triar el terreny al barri del Chimichami i es decanta per un solar on havia un arbre al mig, una jaqueira, un arbre tropical d'una fruita que es diu jaca, molt gran, molt olorosa. I ella va convèncer el client dient que un terreny amb aquest arbre valia el seu pes en or. I aleshores va comprar aquest terreny i ella va començar a projectar l'habitatge, encaixant els volums de la casa al voltant de l'arbre. Les primeres idees són d'aquest volum, en forma més o més d'ell, que després es transforma per un disseny amb una planta quadrada amb terrasses per tots els costats, i suportada en només un pilar. La part del darrere anava clavada al sol. Ella dibuixa l'arbre en gairebé tots els dibuixos, tots els dibuixos del projecte de la casa. I quan no la dibuixa, dibuixa aquesta columna, l'única columna que aguantava la part del davant de la casa, que era composada d'una columna molt prima i de tres puntes, com si fossin tres rames, i anomena aquest pilar de pilar arbre. Fa la primera entrega i es produeix un canvi, demana als propietaris que li tornin els dibuixos i havia canviat el projecte que ja li agradava molt als clients. La casa es transforma en aquest cos sinuós, tot incorpora en totes les seves parts les corbes de l'arbre i del propi terreny. Tota la casa es transforma. L'entrada dels cotxes fa una corba al voltant de l'arbre. El saló disposa aquesta mesa, aquesta taula rodona. Totes les habitacions, la cuina, la biblioteca, el mobiliari, que ja comença a dibuixar la taula de la biblioteca. Tot va incorporant aquestes formes corbes i el propi piano de cua. Tots els elements, a l'escala que fa un arc al contrari de la façana de la casa que incorpora l'arbre a dins però que abraça un pati, tot es transforma a partir d'aquestes corbes del terreny, a partir d'aquesta presència de l'arbre. La casa que a la entrega, que ja els havia agradat, era aquest volum de línies rectes, ja era en canvi des del principi molt plena de vegetació. La casa era completament recoberta de plantes. El pilar, arbre i la jaquera fins i tot es confonien. Ella dibuixa d'una manera que són gairebé la mateixa cosa. I un es complementava amb l'altre. I a més, per sumar-se a aquest arbre, pilar, arbre, situa un altre arbre, un flamboyant, no sé si aquí és el mateix nom, un arbre amb aquest nom francès al Brasil, que té unes flors vermelles molt petites, com si fossin uns pètals. I ella decideix que disposar aquest flamboyant al pati i al darrere de la biblioteca.
Aleshores, amb el canvi passa aquesta transformació. No són tan diferents, però el jardí, com es veu en aquest dibuix molt, molt orgànic, molt expressiu i expressionista, la casa i tots els seus murs, les seves terrasses, estan completament ocupades amb aquest jardí, que ja s'intuïa en l'anterior entrega. I fins i tot fa una volta amb aquestes dues corbes del saló per abraçar l'arbre a dins seu. Tal com apunta als clients de la primera entrega, els murs de les terrasses enjardinades es van disposar com a vegetació samambaies i bromèlies, que són plantes ombròfiles de clima tropical húmid, buganvilles. Ella volia posar a les terrasses també vegetació del sertão, que és la zona de secà de les províncies més interiors de Bahia, zones semidesèrtiques, com a cactus, els mandacarús, aquest cactus local, i moltes palmeres. Segons el propietari de la casa, ella volia disposar també a les façanes algues i mosses. Per això no ha sigut possible. Per al que sí, ha sigut possible el seu desig de disposar objectes trencats, fragments de ceràmiques, joguines, tasses, plats, pedretes, còdols, per tot el mur. 12 anys abans, com comentàvem, ell havia visitat Barcelona i havia visitat les obres de Gaudí. Havia fotografiat totes les obres i les feia servir a les seves conferències. I sobretot en obres de Gaudí amb la cobració de Jujol. Li havien impressionat. I aleshores aquesta influència, aquesta presència també es fa notar amb aquest trencadís molt particular, però que tenia una mica d'aquesta intenció de que la casa, que les parets tinguessin història. Al fi d'aquest any, el 1959, torna a São Paulo i va començar llavors a preparar una exposició sobre Bahia, juntament amb el director de l'Escola de Teatre, Martín González. Una exposició paral·lela a la 5a Bienal d'Art de São Paulo, del 1959. En principi, ella va posar el nom de Olho sobre a Bahia, aquesta mirada sobre Bahia de la seva columna, i després es queda només Bahia, exposició Bahia. I decideix posar l'exposició sota un porxo que unia els edificis de la Bienal de São Paulo, edificis i porxo projectat per Oscar Niemeyer i equip. Un equip molt llarga, però sempre surt Niemeyer. Però s'ha de dir, no és Niemeyer. Al centre d'aquest espai, molt lineal, ella disposa l'arbre, un arbre, i fa una mica de promenade, d'un espai processional. L'arbre com centre d'un altar. I aquest centre disposa una catifa circular per marcar aquesta circularitat de l'arbre. I al costat de l'arbre situa aquestes sales de color que són dedicades als orixes. Són déus o deesses africanes de la religió afro-brasilera coneguda com a candomblé. Cada sala té un color d'un orixa. El candomblé és una religió que s'ha originat al Brasil de la reunió de diverses pràctiques religioses dels iorubes, que són pobles africans portats al Brasil com esclaus. A Àfrica, cada localitat ioruba rendia culte a un número molt reduït d'orixes, aquests déus o deesses, perquè provenien dels seus avantpassats. I al Brasil han sigut reunits a la mateixa religió, perquè havien vingut gent de diverses parts d'Àfrica. Havien sigut tres dels seus llocs i ahir s'havien juntat. I el mateix ha passat amb Cuba. Una mateixa religió ha reunit pràctiques religioses de moltes parts africanes. I aquests orixes, que sempre tenien una relació molt forta amb el lloc, perquè venien dels avantpassats, s'han juntat.
i prohibida durant l'esclavitud i molt temps després, fins i tot a mig segle XX, els esclaus i els seus descendents van associar els orixes amb els sants catòlics per poder seguir practicant la seva religió i la seva cultura. El projecte, com sempre, canvia i ell disposa al mig aquestes vitrines desplaçant el centre de l'espai expositiu, però manté l'arbre més o menys al centre. Construeix aquesta tarima amb uns esglaons, aquesta escala, donant encara més aspecte d'altar i també segueix l'espai circular, on ara disposa la dansa, lluita, capoeira, també baiana d'origen africana. En aquest dibuix també ja comença a dissenyar, a projectar els displays expositius. Aquests displays expositius fets de cavallets amb una base de formigó. Els cavallets eren fets amb això, amb fusta, amb ferro i un bloc de formigó, on ella va posar còdols, petxines, petits objectes trencats. I situa l'arbre amb la mateixa base dels displays expositius. Quan construeix l'exposició, aquest arbre de paper va tenir aquesta mateixa base. De fet, la base era com un arrel d'un arbre, un arrel de formigó per un arbre de paper dels artistes populars. I al voltant, el terra és cobert de fulles, que també són elements de l'arbre. L'arbre ja hi era el seu primer dibuix, la primera versió de l'exposició, per un espai diferent. Aquest és un fragment del seu dibuix, molt bonic. I l'arbre era a la entrada de l'exposició i ella va dibuixar que volia posar al voltant de l'arbre aquests pètals roses o fulles verdes. I a l'obertura disposa fulles sobre tot el terra de l'espai i també porta petxines de bahia per poder construir aquests cavallets, que nosaltres no hem portat de Bahia, però sí de Barcelona. El candomblé, que és aquesta religió africana, els dies de festa, de celebració, s'acostuma a entapissar el terra del terreiro, el terreiro és la casa on es practica el culte, amb una catifa de fulles, també podria ser una catifa de sorra. I ella fa el mateix a l'espai expositiu. L'exposició, com la seva idea d'exposar, la seva idea d'un museu, era entesa no com un lloc de valorització de l'art com una matèria erudita, però sobretot del fer, de l'art com a treball, com un treball molt, molt relacionat amb l'artesanal i el popular. És a dir, aquest art vinculat a les necessitats de cada dia, quotidianes, de tothom, i que per la seva part feia servir objectes i materials molt a la mà, molt disponibles i també molt de la naturalesa. Mentre preparava l'exposició, ella va ser convidada per crear i dirigir un museu a Bahia, el Museu d'Art Modern de Bahia. Per aquesta invitació va ser fruit de les seves idees amplament divulgades per ella mateixa sobre la concepció d'un museu a Bahia. Ella havia aprofitat tot aquest temps, l'exposició, la columna, aquesta relació amb els artistes, per crear aquesta necessitat també i aquest concepte d'un museu. I aquesta fotografia, aquesta pedra, una imatge que ella mateixa tria per ser la imatge de la inauguració del Museu d'Instal·lacions Provisionals, també es relaciona amb els elements triats per l'exposició Bahia, els elements naturals com fulles, arbres i arrels. A principi ella volia instal·lar el museu en aquesta ruïna, en aquest complex arquitectònic que es diu Conjunt d'Unyam, situat a la vora de l'abadia de Tots els Sants. Però el conjunt estava amenaçat per la construcció d'una avinguda que les seves pistes passarien per entre els edificis, destruint una part.
d'aquest complex. És per això també que ella l'havia escollit. Mentre, inicialment, el va instal·lar en un teatre modern de dimensions monumentals que s'havia incendiat l'any anterior, el 1958. S'havia incendiat cinc dies abans de la seva inauguració. Ella ocupa inicialment el foyer, que és el vestíbul, que és tota aquesta part baixa del davant, i allí situa la Pinacoteca, quan l'edifici ja estava en procés de reconstrucció. El foyer no havia sigut molt afectat. I construeix la Pinacoteca amb els materials disponibles que tenia a la mà. Les divisions amb teixits, amb cortines, posant-hi els cavallets de formigó, construït amb aquests materials també de la reconstrucció del teatre, fusta, ferro, formigó, també anàlegs als construïts de l'exposició Bahia. Era el mateix cavallet amb barrell, un cavallet arbre. I fa el projecte del museu en només aquests dos dibuixos. En canvi, tots els elements estan presents en aquests dos dibuixos, tots els elements construïts. Tenim la Pinacoteca amb les divisions de fusta, el cavaller, que per aquesta imatge, com és petita, sembla molt un arbre, amb un quadre, l'auditori, el mobiliari, i fins i tot hi ha algunes opcions de projectes que s'acaben s'acaba decidint per l'opció de la cortina. Per ella, el projecte era molt un projecte fet a obra, fet al lloc. Un projecte que no tenia molta aquesta dimensió d'una projecció cap al futur. Era un element, el dibuix era un element d'una acció al present, d'una acció a l'aquí i ara. Una acció que es feia al lloc i amb els materials disponibles o de proximitat, d'utilització popular, comuns i quotidians. I la rampa a l'auditori va ser construït amb els materials disponibles i també a l'espai disponible. El va situar la rampa d'entrada a la sala de concerts, que era en construcció, i al darrere de la Pinacoteca situa aquest auditori que era central al museu perquè comportava un cineclub, moltes conferències i era un lloc molt, molt important. Aquesta rampa amb la seva inclinació era una mica d'un lloc ideal per construir l'auditori. Una espècie de graderia natural i per si tu només caldria situar els seients i la llosa inclinada que feia de... era la llosa de la platea en aquesta rampa que després es penetrava en aquest espai del teatre, feia de sostre de l'auditori, només ha tingut de tancar les laterals. I va tancar amb els materials que tenia, amb fusta. Va fer servir sobretot fusta, taulers i llistons, que eren sobres dels materials de reconstrucció del teatre. Eren sobres d'aquest teatre que es feia molt de formigó i que, és clar, que necessitava de fusta, i ella va fer servir tot això que ja no servia. I completa aquests materials amb estores de palla cobrint el terra, cuir, pell natural i cordes per fer les cadires. I hem fet aquestes cadires aquí per l'exposició. El que passa és que era un conjunt molt gran aquí i tot l'auditori tenia, tenia només això. Una s'aguantava, era una construcció solidària, que era com una fila de cadires. Nosaltres hem fet, s'ha de fer per almenys dues, perquè tingui algun sentit. I l'auditori era un lloc molt, molt senzill, molt fet amb aquests materials, però sempre s'ha fet molt servir. El 1951 s'aconsegueix el canvi del trajecte de l'avinguda,
amb l'acció de l'Institut del Patrimoni, amb una campanya de premsa important, amb l'arquitecte Diògenes Rebouças, que va fer el nou projecte de l'avinguda, i la mateixa Lina Bobart, amb la seva pressió al governador per comprar aquests edificis per fer l'ampliació del museu. I ella comença a restaurar el complex arquitectònic d'Unió per fer aquesta expansió del museu i aleshores complementa amb instal·lacions d'un museu d'art popular com a centre de recerca i de documentació d'art popular i artesania del nord-est del Brasil i seu també d'una universitat popular. És a dir, ella volia construir un museu-escola, una idea que ella ja havia desenvolupat des del principi. El complex d'Unió era format per una casa gran, una casa pairal, al davant del mar, una església, la capella, d'aquest conjunt, instal·lacions per als esclaus, al soterrani de la casa, que es vinculava amb un moll, instal·lacions agrícoles, que aquest era un conjunt agrícola residencial, que després han sigut transformats en instal·lacions industrials. I ella disposa pocs elements amb el seu projecte de restauració i construeix al centre de la casa una escala atada a quatre pilars de l'estructura original en fusta de la casa. Els edificis d'origen industrials, aquests a l'esquerra, serien els espais per disposar totes les oficines de la Universitat Popular, oficina de fusteria, de tèxtil, de ceràmica, de vidre, de joguines, entre altres. Aquesta escala, construïda amb un sistema d'encaixos, un sistema de muntatge de carros tirats per bous, és una escala en cargol, amb un pilar central en fusta tropical, fusta de pau d'arco, i s'uneix a quatre pilars de l'estructura de la casa. Lina la construeix amb aquest sistema d'encaixos sense clau i que remet a una antiga tècnica d'art popular, impregnada a la memòria del lloc, en tot el territori de Bahia i del nord-est, on aquests carros tirats per bous de fusta sense claus circulaven per als camins que unien el litoral a l'àrea de secà del sertão. Aquesta escala és també una escala, una memòria viva d'aquesta tradició artesanal, d'aquesta feina dels artesans i un lloc que abrigaria un museu d'art popular i una universitat popular. I tenia el mateix sentit de l'exposició Nord-est, l'exposició que va obrir el museu, amb objectes artesanals fets de materials escassos, segons Lina, una exposició contra l'oblit de l'artista popular. A les primeres exposicions que ella va muntar al museu també, va construir cavallets de fusta, molt similars als cavallets de l'exposició Bahia. Semblaven més a una bastida, aquests cavallets, però també va cobrir el terra amb fulles, com havia fet, i aquesta mateixa idea dels elements disposats lliures a l'espai, com si fossin a la natura, com si fossin a un bosc. La mateixa idea que venia de l'exposició Bahia. Aquests cavallets, que són anàlegs també al cavallet de l'artista, un cavallet de l'artista mentre pinta, eren també com aquesta idea que venia dels cavallets de l'exposició Bahia, després al Museu d'Art de Bahia, Museu d'Art Modern de Bahia, i finalment al Museu d'Art de São Paulo, alguns anys després. Aquests cavallets que ella va crear després de l'etapa de Bahia per al Museu d'Art de São Paulo, té avui una gran influència a una determinada manera d'exposar i d'exercir la cura d'un museu, on les obres es presenten lliures, surten de les parets i el recorregut és decidit per l'espectador participant,
Els materials utilitzats són molt propers i el conjunt de les obres formen un bosc, un laberint, com si fossin al mig d'una ciutat o al mig de la natura. Aquesta idea de linearitat, de decidir que l'espectador veurà i com veurà, és completament trencada per aquest bosc d'obres. I és curiós perquè el Museu d'Art de São Paulo, que projectat per ell així, després ha passat uns anys terribles. Han tret tots els cavallets, han posat parets al mig del museu i després finalment s'ha tornat enrere, però amb nous cavallets, perquè s'havien perdut els cavallets, molts dels cavallets originals. I aquesta primera etapa de Lina Bobardí a Bahia, el 1964, amb el cop militar, que va instaurar una dictadura militar al país, va fer que ella demani la demissió, perquè no podia seguir com directora del museu. No tenia més condicions d'exercir la seva feina i va demanar la dimissió. Després d'una exposició, contra llibres, contra les llibertats d'expressió, fins i tot exposant canyons al davant del museu, de la primera seu del museu, i ella va decidir sortir. Però va tornar a Bahia als anys 80, que és aquesta segona etapa, convidada pel llavors alcalde Mario Kertész per elaborar aquest pla de recuperació pel barri antic de la ciutat de Salvador. Ella va desenvolupar per aquestes àrees situades a diferents implantacions del centre històric, del barri antic, un conjunt de projectes, no tots estan en aquest pla. Va projectar el Teatre Gregori de Matos, un centre comunitari, va projectar la Casa d'Olodum, que va ser concebuda com la seu i centre cultural d'un dels principals grups de valorització de la cultura i la música afro-brasilera, aquell triangle. Va fer la Fundació Pierre Vergé, projectada com a habitatge i lloc de treball per un fotògraf etnòleg, investigador de les interrelacions entre Àfrica i Brasil. Va projectar la Casa de Benin a Bahia, un centre de cultura i relacions diplomàtiques, amb residència del representant de Benin i un restaurant. I va fer també el projecte d'habitatges al vessant de la Misericòrdia, que està més a baix del dibuix, amb un restaurant, el restaurant Coatí i el bar dels Tres Arcs, que va ser dedicat a la població local. Ella va anomenar projecte pilot, perquè volia que aquest projecte fos transformat i fos una manera de transformar i que es pogués replicar per tot aquest barri, que segons ella estava destruït, que pareixia haver sigut destruït per un terratrèmol, estava completament abandonat. Clar que hi vivia gent. I també aquests espais eren connectats per una intervenció urbana molt lúdica, molt pels nens, amb espais d'aigua, amb vegetació i amb places. Ella va començar el 1986 l'inici del projecte pilot amb aquesta restauració d'un caseriu al barri antic, anomenat Pelourinho, per situar la Casa de Bahia a Beni. A la primera versió del projecte, la intervenció seguia una configuració ortogonal, com la Casa Xam-Xam, com podem veure aquesta escala situada al mateix i les separacions entre els espais, i també una cabanya situada de forma rectangular, però ja s'intuïa unes aristes arrodonides. I després, a partir de transformar el pati i aquesta cabanya, va arribar a unes formes molt més relacionades amb el Benín, més relacionades amb la naturalesa, i el projecte va canviar també. El pati situa la cabanya al mig d'una naturalesa molt, molt intensa, un jardí amb molta vegetació, palmeres,
aigua, lloc per al foc, aquesta cascada. I a l'interior la nova escala es transforma amb aquestes línies que ve de la vegetació, que venen del jardí. I l'escala comença a incorporar aquestes formes, com si fos la cascada que baixa dels murs, i feia la mateixa acció d'entrar i baixar de les plantes superiors. I ella va trobar aquest nou període en l'associació per aquests projectes de l'arquitecte Joan Figueres Lima, el Lelé, conegut com a Lelé, que havia sigut deixeble i havia treballat amb Òscar Niemeyer a Brasília. Lelé havia creat a Bahia la fàbrica d'equipaments comunitaris, que es deia FAEC, per fer passarel·les, escales, escoles, guarderies, a l'estat de Bahia, a la ciutat de Salvador. I Lina Bobardi li va parecer perfecta aquest encontre, ja que havia vingut a treballar a Bahia altra vegada, treballaria amb Lelé. I va fer servir per a recuperar les construccions existents el sistema de formigó armat prefabricat amb què Lelé treballava a la seva fàbrica. I teníem aquest contrast dels elements més de la terra, com la palla de la cabana, i la façana feta amb aquells elements de formigó. I a dins va disposar aquesta escala i aquest pilar també de tres puntes, memòria d'aquest altre pilar que ell havia fet inicialment per la casa de Xami-Xami. A la cabanya situada al pati va disposar només una taula. Tothom havia de dinar al mateix lloc, i disposat aquesta cadira construïda per ella, la cadira girafinya, molt relacionada amb l'espai. És com una petita maqueta de la pròpia cabanya. Aquest altre projecte és el caseriu del vessant de la Misericòrdia, les cases de la Ladeira de Misericòrdia, que ella va restaurar les cases de número 1, 3 i 7 perquè romanguessin vivint ahir els residents locals. I va construir també el restaurant Coatí i el bar dels Tres Arcs, que serien llocs de treball per la gent del barri, situats en antigues ruïnes preses per la vegetació, incorporant aquesta a la seva intervenció. En aquest projecte va ser fonamental també la col·laboració de l'arquitecte Joan Figueres Lima Lelé, responsable per aplicar la tecnologia del formigó armat en plaques prefabricades, que Lina va fer servir per fer les contencions de les cases com a contraforts per sostenir les ruïnes, i sobre la qual ella mateixa va ocupar i va disposar jardins. Tornant a una imatge del lloc anterior a la seva intervenció, aquest vessant ple de vegetació, ple de colors, de verds, d'exuberància tropical, seguia fent part del lloc, encara amb una intervenció important. Ella situava una nova construcció que ocupava una disposició en espiral fent un cargol al lot 8 al final de les cases del vessant. Els murs dissenyats per ella amb aquesta textura ondulada feia servir els mateixos elements prefabricats d'hormigó dels contraforts i abraçaven aquest arbre que ell havia encontrat i dibuixat molt cuidadosament amb els seus ajudants. Ell havia demanat que dibuixessin totes les alçades de les rames, les distàncies, per poder abraçar, per poder fer l'edifici al voltant d'aquest arbre, en aquest cas un arbre de mango. Ja tenim tot un catàleg d'arbres i de plantes. I aquest arbre de mango ha sigut al centre de l'espai i altra vegada
l'element central de la seva arquitectura. I el projecte, la nova construcció acompanyava aquest moviment de l'arbre. A les arrels ha posat un escenari al voltant de les arrels i posant amb l'arbre i negatiu les loses de formigó complementaven i abraçaven aquesta mangueira. I l'interior de l'edifici actualment segueix l'arbre i encara que aquest espai no està ocupat, només puntualment, intervencions, manifestacions culturals, però s'aguanta molt bé amb el temps. I tot aquest espai vem com ella incorporava molts dels elements de la casa de Xemi-Xemi. Com 30 anys després, no? Aquest edifici al voltant de l'arbre, amb aquestes formes, tornava a recuperar molts d'aquests elements. I els murs van ser perforats per finestres en formes de forat prehistòric i tot això al voltant de l'arbre. Altres projectes d'aquest període són el Teatre Gregorio de Matos, on ella va projectar teatre, seu de la Fundació, un centre comunitari a una església que era abandonada, cine a l'aire lliure, un espai de memòria per al director de cine Glauber Rocha, que havia mort. Altres projectes, la casa d'Olodum, la casa del fotògraf Pere Verger, aquesta no construïda. El teatre va situar el mateix forat prehistòric de la ladera de la Misericòrdia, el mateix forat també que havia fet servir el Cesc Pompeia a São Paulo, aquest edifici d'instal·lacions esportives i culturals al barri Pompeia de São Paulo. I allà situa el teatre que no tenia un escenari fix, l'espai era lliure i l'escenari podria ser a qualsevol part. Projecta també una escala de línies corbes a partir d'aquell dibuix. L'enginyer ha tingut que fer possible i ha fet possible aquesta escala, és molt bonica. I també les cadires pel teatre. Molt pocs elements, una vegada més, però que donaven tota els elements necessaris pel funcionament del teatre, com ella entendia el teatre. A més, la cadira no era una cadira còmoda, era una cadira per veure una obra brechtiana de teatre, una obra amb atenció, amb una posició, una postura per ella d'anar al teatre. I ja havíem comentat que hi ha altres obres, però jo volia finalitzar amb aquesta casa, que fa part també de la segona etapa de Lina Bahia, encara que fos fora de Bahia. Era la casa de Brasil al Benin. En aquesta casa que no va ser construïda, ella recupera els mateixos elements dels projectes fets 30 anys abans, sobretot a la casa Xemi-Xemi i a l'exposició Bahia. Situa els mateixos pilars arbres al voltant d'aquella construcció. La mateixa forma circular de la construcció. Ella, amb els seus 74 anys, tenia la mateixa disposició i vitalitat de l'arquitecte de 44 anys que va decidir marxar 30 anys abans de São Paulo per anar a Bahia. Moltes gràcies. Ara la degana ens tancarà aquest acte. Moltes gràcies. Moltes gràcies a vosaltres. Aquesta casa sempre va bé, eh? Això de ser la degana, però tant venir aquí. Però bueno, em fa molta il·lusió, la Carla em va fer un mail i em va dir Estrella Girona i tal, i vaig dir no, doncs intento canviar l'agenda perquè... Jo també vaig conèixer la Carla quan vam tirar endavant aquesta exposició. La veritat és que
Lina Bobardi és una arquitecta, crec que és molt important que la reivindiquem, perquè és una gran arquitecta i és feina de les arquitectes dones, doncs, que vagin sortint totes aquestes grans contribucions que hem tingut en l'arquitectura, que sempre han sigut una mica més amagades, però sobretot perquè era una dona molt valenta. O sigui, jo crec que, tu ja ho has dit, però la Lina Bobardi, vull dir, va fer una arquitectura que era molt actual. És molt actual, no? És una arquitectura que diu, hem de fer l'arquitectura, hem d'impulsar-la perquè sigui resposta a la societat, a la vegada sigui intenti noves tecnologies, perquè se fa servir el formigó, busca de quina manera, però agafant aquestes noves tecnologies, moltes vegades de tècniques locals i tècniques, bueno, l'escala de fusta, ja t'ho has explicat, és una tècnica, no?, que agafa dels carros, no? Per tant, mira al seu voltant i a partir de la mirada al seu voltant connecta i fa servir materials i tècniques que són bones per la seva arquitectura, que és una arquitectura, a més, que la veus ara i és fantàstica, no? O sigui, que tots, diguem, pues, que bé que estan els espais. Després, l'altra cosa que crec que és molt important és la sensibilitat que té respecte al seu entorn. O sigui, els arbres que ja existeixen o que no existeixen, però que ella pensa que han d'existir, els dibuixa des d'un primer moment. Aquesta exposició, quan va estar a Barcelona, era contemporània amb una exposició a la Fundació Miró sobre dibuixos, de Lina Bobardi, que era fantàstica també, perquè en aquells dibuixos plasmava d'alguna manera tot aquell interès que ella tenia per les persones. Jo recordo un d'una plaça, no?, on hi havia persones, cotxes i plantes. Clar, allò era tenir aquesta mirada posada a tot el que passa al voltant teu. No? Crec que està molt bé que el col·legi tiréssim endavant aquesta exposició, que a través de la Carla, que ja havia fet la seva tesi i que estava aquí instal·lada i que parla aquest català fantàstic amb aquest accent brasilenc, que és molt bo. Però també dic que jo crec que ella, com a comissària, l'hem de felicitar per la mirada que hi ha posat. No? O sigui, ha sigut una mirada molt sensible i crec que l'exposició que ara la veurem precisament denota aquesta mirada que ha tingut la Carla, que li vull agrair molt. Bueno, i ja està, i anem a disfrutar de l'exposició. Moltes gràcies. Molt bé en aquest moment. Sí, això és molt important. Sí, de donar a conèixer, està molt bé. I d'ahir complementant, de seguir amb la recerca. I... molt bé, molt bé. Sí. Jo vindré ahir. Estem ahir. Sempre vaig canviant i posant projectes. Sí. Bueno, gràcies per aquest espai tan bonic de gent de balcó. Clar.
de... Del català m'ha sortit alguna castellana considerada. Qualsevol llengua europea, i en aquest moment he pensat, mira, crec que faré portuguès perquè al Brasil interessarà, segur, i ara he de